Hi havia un guru a l'Índia que tenia molts deixebles, igual com passa amb l'islam i menys amb el cristianisme. I és costum entre ells i elles imitar el seu mestre perquè creuen que així heretaran la seva santedat i saviesa. Imitaven tot allò que feia, com parlava, com menjava, com saludava, el que llegia, tot el que feia. Ell ja els havia explicat que la qüestió no era eixa, que no es tractava de reproduir la seva vida, però no li feien gens de cas ni miqueta. Un dia, el mestre anà a estiuejar un paratge natural de la Pobla Llarga, passant el pont de l'Ase i a prop de la Serratella. Va baixar cap a la font amb un xicot recipient per a fer les seues ablucions. No sé si ho sabeu, però es tracta d'una purificació religiosa de la persona per mitjà d'un líquid, gairebé sempre aigua, basada en la creença que la neteja corporal i exterior aconsegueix la netedat espiritual interior necessària per a tractar amb la divinitat. Les ablucions són practicades a totes les religions orientals. Els budistes les utilitzen, entre altres ocasions, en la cerimònia d'ingrés a la vida monàstica. A l'hinduisme és practicada en forma d'aspersió o en forma de bany, especialment per immersió en un riu sagrat, per exemple, el Ganges. També l'Antic Testament assenyala una sèrie de ritus per a retornar a l'estat de puresa ritual. El sacerdot havia de rentar-se els peus i les mans abans de pujar a l'altar, tot el cos abans de ser consagrat, les mans abans de menjar, etc., etc. Entre els musulmans es practica per l'Alcorà abans de l'oració i en cas de falta d'aigua pot fer-se amb sorra o pols. El baptisme cristià és una ablució inspirada, segons el Nou Testament, en la que impartia Joan Baptista al riu Jordà. Tornem on estàvem. Total, que en començar a fer l'ablució, recordar que per allí hi havia lladres i decidir soterrar el recipient i fer un xicotet muntó d'arena per a recordar on l'havia deixat. Després va entrar a l'aigua a fer les ablucions pertinents. Aleshores van arribar els deixebles i l'única cosa que van veure era que el mestre havia fet un muntonet i per imitar-lo es van posar tots a fer muntoneix d'arena. Quan el mestre va eixir del barranc de Barxeta i va anar a buscar el seu recipient, es va trobar amb centenars de muntoneix d'arena i va tindre gran però gran dificultat per a trobar el seu recipient. Inclús diuen que mai el va trobar. Cada persona ha de buscar el seu camí personal. Doncs copiar sense pensar no serveix per a res. Podem aprendre de totes i de tots, però contextualitzant el missatge i adaptant-lo a la nostra realitat. No sigueu il·lusos i seguidors i reflexius de banderes, cabdills, candidats o equips. Les aficions són possibles i la participació i compromisos són desitjables en una societat democràtica, però això no significa l'eliminació de l'autocrítica o la discrepància.